Diverses coses. En primer lloc, jo recordi no he dit mai que no m'agrada parlar del passat. Al contrari, però és igual. Jo crec que quan es parla de determinats projectes s'ha de fer amb certa perspectiva, en tot cas. I això és el que fem referència quan vostè parla de l'acabament d'una escala sobre la que, per cert, no en vol parlar, i no és la primera vegada que ho fa. Vostè, quan sent determinats temes, ens canvia i em diu no parlem del passat, perquè té por de parlar d'això. En té molta por, perquè a més en té responsabilitats. I ho sap. I a més ho sap. Per això de seguida canvia de tema. Però quan vulguis, del passat o del present, en podem parlar. En segon lloc, nosaltres hem fet referència a la qüestió de les adjudicacions al pla de reactivació d'aquest any. No feia referència a l'anterior, és a dir, l'hem citat tot un seguit de partides que superaven unes quantitats que enteníem que difícilment podran permetre l'adjudicació per aquesta que vostès anomenen petites empreses, i vostè m'ha respost amb l'anàlisi de les dades que nosaltres creiem que les dades que ens han passat, que és el que ha dit el senyor Fran Perón en la presentació, que eren 55 empreses del municipi o la comarca i tants llocs creats amb els plans d'ocupació, que aquesta és la informació que tenim del pla de reactivació passat, no és suficient i enteníem que en calia més, que enteníem que un anàlisi del pla de reactivació passat hauria de ser molt més extens en quant al que ha impactat. Igualment, li parlàvem del d'aquest any i que les propostes que presentaven no s'adequaven amb el que vosaltres deien sobre què volien fer. Sobre els grups de treball és molt senzill. Si parlem del pla de reactivació que li diuen vostès el pla d'inversions, parlem d'unes quanties econòmiques, i aquí no n'apareixen del que nosaltres li parlem. Si parlem de debatre, que entenem que hauria de ser previ a les incorporacions econòmiques, sí que calen els grups de treball. Ara bé, també li dic una cosa, aquesta estratègia que segueix últimament de crear grups de treball que després tots els fusionen en una comissió de serveis a la que no porten cap documentació ni expliquen, per exemple, coses com la Casa de la Vila, que aquí ho tenim sobre la taula. Un altre tema, per cert, sobre el que no volen parlar. Un altre tema sobre el que segueixen sense voler-ne parlar. N'ha fet al·lusió diversos dels grups i silenci total. I per últim, en referència al comentari que ha fet el Partit Popular, jo no sé quin xec va donar vostè o el seu grup municipal llavors en aquell govern. Jo sí que tenia clar què és el que volia desenvolupar el govern en aquell moment. Hi havia els projectes sobre la taula, hi havia clares definides les intencions i allò que es volia desenvolupar. Jo no sé si vostè va donar un xec en blanc, ho desconec. En tot cas, el seu grup municipal. El que sé és que avui d'això no en sabem de la majoria ni una quarta part. I això diem que és donar un xec en blanc, perquè no sabem com es concretarà. És simplement això. Gràcies. Molt bé.